Se li tornen a escapar els 3 punts al nou municipal, el Cornellà. El Prat empata Manresa i ja és líder. La Fundació UEC aconsegueix els primers 3 punts de la temporada, mentre que a la Lliga Elite debuten els equips de la comarca sense victòria. Genís Sampietro va sacsejar l'11 buscant el sistema i els jugadors que han de projectar el futbol que ell té al cap. Aquest darrer partit contra l'Atlético Baleares ha sigut la versió més propera. Va caure Boris de la convocatòria i el sistema va passar a ser un 4-4-2 amb Reches i Enríquez al davant i un Izan González que es va apoderar del mig del camp. Els primers 45 minuts, tot i l'avís de Bover al minut 8, va ser de domini total de la UEC, ofegant amb la pressió els defensors visitants i creant perill sobretot per la banda dreta. Forcent, Reches i Serra van tenir les més clares. A la segona part, l'Atlético Baleares va ajustar detalls i el partit va passar a ser molt més igualat i amb ocasions amb dues porteries. Minyó, amb una doble aturada a la segona part, va certificar la segona porteria 0 aquesta temporada i la UEC es va haver de conformar amb un altre empat. Amb aquest 0-0, el Cornellà se situa 15è amb només 3 punts. A la tercera federació, el duel de candidats a l'ascens es va saldar amb empat a 0 a Manresa. Tot i que el Prat va ser més mereixedor dels 3 punts que els locals, no va ser capaç de fer el primer gol de la temporada a la porteria manresana. La primera meitat va estar molt disputada i tot i que el Prat va sortir millor, les més clares van ser dels del Bages, però Pablo Romero va aparèixer per enviar el partit empatat al descans. La segona meitat va començar amb un monòleg potablava mentre que els d'Azparren no es van conformar amb un punt i van reaccionar al tram final. Motoso, per la seva part, va posar tota la carn a la graella amb l'entrada de Julen i Lamelas, però no va ser suficient per enderrocar el mur manresà. En global, crec que estem una mica millor, crec que estan disputant més en pilotes, i que és cert que Manresa, els últims minuts, 20 minuts de segona part, 25, crec que estan més protagonistes, ens ha creat en moltes ocasions. Crec que ha sigut un partit molt maco, espectador, que és molt dinàmic. A partir d'aquí, intenten els meus jugadors i amb la sensació potser que hauríem de guanyar aquest partit. Amb l'empat, el Prat signa un 7-9 i es col·loca líder de la tercera federació. I a la segona federació femenina, la Fundació UE Cornellà va treure els primers 3 punts de la temporada amb una victòria boja per 3-2 al minut 88 davant de l'Osasuna femenino. Les de Campuzano van veure com les pamploneses els hi empataven el partit dues vegades, però Ariadna Ramos va culminar una gran jugada col·lectiva per regalar els 3 punts a l'afició. La setmana passada ja nos quedamos ahí un poquito con la miel en los labios por ese gol tan anecdótico que sucedió y bueno, repetíamos en casa, sabíamos que teníamos que devolverles al menos un punto, una victoria a la afición y bueno, el equipo lo ha dado todo. Amb aquests 3 punts, les verdes surten del pou de la classificació. I aquest cap de setmana ha sigut el tret de sortida de la segona temporada de la història de la Lliga Elite, amb la presència del Castelldefels, el Can Vidalet i l'Atlètic Sant Just. Ara bé, cap dels 3 va poder guanyar. L'Atlètic i el Can Vi van ser-hi molt a prop, traient 2 empats de camps difícils com el de la Rapitenca o el Palamós. Els de Cabestany van remuntar el 0-1 inicial amb un doblet de Vicenç Oromí, però abans del descans, Osorio va tornar a empatar el partit. El canvi es va avançar abans del descans i després de perdonar el 0-2 va encaixar l'empat a pilota aturada. El Castelldefels, per la seva part, va patir un fort correctiu al debut amb el Vic caient per 0-2, tot i que el col·legiat es va empassar un penal per mans. Cada partit, 50%, jo diria. Dona igual qui vingui, on vagis, és molt dur. Així que res, a seguir. A la jornada vinent, el Cornellà tindrà un intens derbi davant del Sant Andreu, el líder de segona. El Prat rebrà la Muntanyesa al Sagnier i la Fundació UEC visitarà el camp del Rayo Vallecano.